A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Una llengua et posa en un passadís per a tota la vida. Dues llengües obren totes les portes al llarg del camí. Aquest és el podcast de l'aula d'acollida de l'Institut El Juncà, al Poblenou de Barcelona. Panxa plena, cor content. Els comptes clars i la xocolata espessa. Hola a tothom i benvinguts al 5è episodi del podcast de l'Institut El Juncà del Poblenou a Barcelona. Ja hi tornem a ser. Tal com us vam avançar al febrer, el programa d'aquest mes us farà venir molta gana. En aquesta aula que estem creant dia a dia, avui volem que el català sigui el pont per parlar d'una cosa que ens uneix a tots, el menjar i la cultura. Amb pa i vi es fa camí. A la taula i al llit, el primer crit. A més, aquest episodi és especial perquè el publiquem el mes que s'acaba el Ramadà. Vam iniciar aquest projecte en ple mes de dejuni per a alguns dels nostres alumnes i ara que arriba a la seva fi aquest març, volem destacar aquest fet cultural com un espai de respecte i comprensió intercultural dins la nostra comunitat. Aquí menjar sopes les pensa totes. Avui tenim el plaer de donar la benvinguda a una nova veu, la Israt, que acaba d'arribar de Bangladesh. En només uns mesos, la Israt ha hagut d'afrontar el gran repte d'adaptar-se no només a una nova llengua, sinó a una manera d'escriure i de parlar completament diferent a la seva. Tot i que està aprenent ràpidament, el que més recorda i troba a falta del seu país és, sens dubte, el menjar. Per això, ella és la persona ideal per obrir aquest episodi dedicat a la gastronomia. Jo em dic Israt, tinc 15 anys, jo vaig arribar de Bangladesh a Catalunya. A Bangladesh i molta frita. Ara recorda fruta, leche, papaya, coca, plàtan, mango. Vaig anar a escola a Bangladesh. Les lletres bengalí són diferents que en català. Ara aprèn a escriure català. ¿Sabes qué es un accent stranger? Es un señal de valentía. Voleu conèixer receptes que viatgen pel món en alguns dels plats dels nostres alumnes? Doncs la Ràbia ens ensenyarà a cuinar un autèntic karahi del Pakistan, amb espècies com la cúrcuma i el gingebre, i l'Isabela ens portarà el sabor de l'Argentina amb la seva recepta de milanesa italo-argentina. Karahi, una recepta del meu país. Per fer el karahi necessitem pollastre, cebes, tomàquet, el pebrot verd, gingebre, oli, sal, pebre vermell i cúrcuma. Primer tallem les cebes, el tomàquet, el pebrot verd. Després cuinem la al, la ceba, el tomàquet, el gingebre i després fregim el pollastre. Després ho barregem tot. Finalment posem la sal i les espècies, pebre vermell, cúrcuma i est. Aquest plat és de Pakistan. Aquest és el podcast de l'aula d'acollida de l'Institut El Juncà, al Poblenou de Barcelona. La milanesa napolitana és un plat típic d'Argentina que consisteix en un tros de carn anomenada tapa i és molt similar a la carn arrebossada, però té salsa de tomàquet, pernil i formatge. Per a fer la milanesa napolitana, primer de tot necessitarem la tapa, que és la part més tendra de la vaca. Després farem una barreja amb la clara de l'ou i molt julivert. Amb això, deixem reposar la tapa en la barreja en un bowl. Passats uns minutets, la tapa es passa al pa ratllat. Repetirem el procés unes quantes vegades quan sigui necessari. Mentrestant, preparem l'oli per fregir la tapa i quan la tapa estigui daurada es posa en paper absorbent per treure l'excés de l'oli. Amb la milanesa llesta es posa salsa de tomàquet, pernil
i qualsevol formatge. Si vols que el formatge estigui fos, pots ficar la milanesa al forn per escalfar-la una mica. I pots acompanyar la milanesa amb patates, puré de patates o amanida. El plat es diu salchipavalles de Colòmbia. Els ingredients de la meva recepta són patata i salchicha. Primer has d'agafar les patates i no tallar-les. Llavors has de treure-li les cloques i tallar-les en tires i en la salchicha tallar-les en cercles. Primer fregirem les patates perquè tarden més i després el mateix amb les salchiches. Quan ja està tot fregit, el barallem. És un plat molt fàcil de preparar. A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. No hem volgut quedar-nos només a l'aula. Hem sortit a explorar el barri. Visitarem el Mercat del Poblenou per descobrir plats preparats típics i una fruiteria històrica per conèixer els productes de temporada de la nostra terra. Així que poseu-vos còmodes i prepareu-vos per escoltar històries properes i plenes de curiositat. Hola, bon dia. Jo sóc Judit, treballo aquí al Mercat de Poblenou i treballo a la parada de llegums i plats preparats i fruita seca. Digue'm un menjar típic del Catalunya. A veure, n'hi ha molts. N'hi ha el pa amb tomàquet, l'escudella, la cardolla, la botifarra amb mongetes, però el pa amb tomàquet és el típic de Catalunya. ¿Cuál es el plat que más se ven? L'escudella barrejada, la cardolla, que la fem el dimecres i es ven molt, molt. ¿Feu algún plat especial algún dia de la setmana? Sí, mira, els dilluns fem verdura, mongeta verda amb patates. El dimecres la cardolla. El dijous espaguetis amb pollastre i verdura. Els divendres i dissabte canelons, típic també de Catalunya. A quina hora obre aquest mercat? Fem l'horari de 8:30 a 2 i per les tardes, dimarts, dimecres, dijous i divendres de 5 a 8. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hola, jo sóc l'Anna, tinc una fruiteria i sóc l'encarregada d'organitzar, de donar les feines i de portar la botiga en general. Ho faig tot. A quina hora obres la botiga? La botiga l'obrim a 8:45. El que passa que nosaltres ja estem aquí a les 6 del matí per posar-ho tot ben bonic, endreçar-ho, triar la fruita i perquè així quan s'obrim la botiga a 8:45 les clientes ho troben tot perfecte. D'on venen les frutes i verdures? Principalment totes les tenim de proximitat, sobretot la verdura ve d'un poble d'aquí que està a Caldes de Montbui, que està a 30 quilòmetres d'aquí. Després les pomes i tot això venen de Girona, les fruites també, i els tomàquets sí que són una mica més lluny, però són encara d'aquí. Quan és temporada, per exemple, a l'estiu, que els tomàquets són d'estiu, venen del Maresme. Ara que estem a l'hivern, venen d'Almeria. Què fan amb les verdures i fruites que es podreixen? Normalment nosaltres abans de que es podreixin, quan ja comencen a estar una mica lletges, les venem a un preu més econòmic, perquè així no s'acabin de podrir i no malbaratar i llançar aliments, que és el que no volem. ¿Es difícil trabajar a una botiga de verduras y por qué? A veure, difícil... Sí, una mica sí. S'ha de tindre molts coneixements. El que passa que principalment és difícil perquè és molt esforç físic i després també atendre els clients i clientes és poder el més complicat. Actualment la gent no acaba de ser molt amable, no tothom. Llavors això és molt difícil, estar darrere del taulell, darrere del mostrador. S'ha d'aguantar moltes impertinències, la veritat. Però per lo de més, a mi és una feina que jo la faig des que tinc 15 anys i a mi m'encanta. I tot i així, hi ha dies que... Però bé.
Com reaccionaries davant d'un client insatisfet? Bueno, primer de tot ens disculpem i després intentem solucionar el problema que ell té. Intentem que tothom surti de la botiga sempre content. És una norma superbàsica i la més important que tenim almenys en aquesta botiga. Sí que passa a vegades que hi ha un client que s'emporta un gènere i li surt dolent. Llavors, clar, quan ve a reclamar-ho, nosaltres sempre li canviem, li demanem disculpes i inclús a vegades li fem algun regal extra perquè surti satisfet. A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Sabíeu que el 2026 el Ramadà va començar la nit del 17 de febrer? Durant un mes, moltes persones musulmanes no mengen ni beuen res des de l'alba fins que es pon el sol. Però el menjar és molt important quan arriba el vespre. El dejuni es trenca amb un àpat anomenat iftar. Tot acaba el 20 de març amb una gran celebració, l'Eid al-Fitr, la festa de la ruptura del dejuni. És un dia per gaudir en família de plats boníssims i molts dolços. I parlant de dolços, us sona alguna festa de Catalunya amb molta xocolata al final de la Setmana Santa? Sí, la Mona de Pasqua. Com veieu, a moltes cultures ens agrada celebrar el final d'un temps de sacrifici amb un gust ben dolç a la boca. Parlar una nova llengua perquè el món siga un nou món. Aprendre una llengua és connectar amb la comunitat i transformar la pròpia identitat. Esperem que hàgiu gaudit d'aquest viatge pels sentits i per les veus dels nostres alumnes nouvinguts, que cada dia s'atreveixen més a parlar i a fer-se escoltar. No us mogueu gaire, perquè al proper podcast continuarem cuidant-nos. Deixarem els fogons i ens posarem les bambes per parlar de la nostra salut i de l'esport. Fins al mes que ve! A, E, I, O, El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu.